Lutra, soc la Tracy Hunt i ella és la meva millor amiga, la Lutra. Doncs mireu, avui farem l'experiment del girador de gravetat. Així que prepareu el vostre lápiz, comencem! Per fer aquest experiment necessitarem un quadrat de cartró, corda de pita, unes tisores, material per decorar, nosaltres hem agafat goma eva amb brilli, un vas buit per posar-hi aigua. També necessitarem cola, així que comencem primer de tot a crear el nostre girador. El que farem és suport, la base, i li hem de lligar unes cordes de la següent manera. El que farem és tallar dues cordes ben llargues. Si sou adults com el vostre braç i si sou nens i nenes més petits, doncs com 2 vegades el vostre braç. L'hem doblegat, és a dir, que serà 4 vegades el vostre braç o 2 en cas de ser adults. I en tallem 2 idèntiques. Fantàstic, i ara amb aquestes 2 cordes haurem de fer una creu a la base del cartró i fent que quedi a la mateixa alçada. I aquí sota li posarem cola perquè s'enganxi aquí al cartró. Després li enganxarem l'altra, la posarem aquí sobre amb el mig centrat. Fantàstic, i deixarem que s'assequi. Mentre ens esperem que s'assequi, podem anar creant les nostres decoracions. Upa, mireu, aquest és el logo de l'ultravioleta. Quan ja tinguem el girador fet, agafarem les cordes i aquí dalt li farem un nus, que serà per on agafarem el girador. I ara sí, agafem un vas buit, el posem aquí sobre. Ara agafem una mica d'aigua, aquesta d'aquí que és de color lila, però és el meu color preferit, i ens n'anirem a un lloc una mica més còmode per fer girar això, no sigui que el laboratori se m'ompli d'aigua. Veniu, que us ensenyaré com ho fem. Amb el vas, que té el líquid, que nosaltres li hem posat de color lila, aquí sobre el girador i ho faré girar. Què creieu que passarà? Doncs mireu, va, la de 3, 1, 2 i 3. El que passa és que l'aigua no cau, ni l'aigua ni el vas. Mireu, heu vist com funciona el girador? Sabeu per què no cau l'aigua? I no és que estiguem fent trampa, és ciència, no màgia, perquè l'aigua hi és i cau. Per la força centrífuga, com la de les rentadores, que fa que les coses en girar tendeixin a anar cap en fora. Llavors el vas, quan està aquí sobre del girador de gravetat i hi posem el líquid, quan gira, aquest tendeix a anar cap en fora i per això no cau. En canvi, si paréssim, cauria. Xus i Lutres!